el Vallès Educa. Iniciarem el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Agara de Terrassa per descobrir les tutories d'acompanyament que impulsa l'Ajuntament de Terrassa. Al segon reportatge farem un repàs d'algunes sortides escolars que hem fet al llarg de la temporada per veure la utilitat que tenen. I tancarem el programa apropant-nos a Caldes de Montbui per veure les jornades de convivència que organitzen els alumnes de l'Institut Manolo Huguer per als nens i nenes de les escoles. Comencem! Obrim el programa d'avui apropant-nos fins a l'Institut Agara de Terrassa per conèixer com funciona el projecte de tutories d'acompanyament que impulsa l'Ajuntament amb alguns centres de secundària de la ciutat. I ho fem a la darrera sessió amb els alumnes de quart d'ESO, que el curs vinent seran els beneficiaris del projecte. Les tutories d'acompanyament són un projecte que és de l'Ajuntament, que fa uns quants anys que ens van proposar si volíem formar part i, evidentment, a l'EGARA, com en molts altres projectes, ens hi vam afegir a la primera. I consisteix en una demanda que teníem als centres educatius i era que quan els nanos marxaven del centre els hi perdíem el rastre. Quatre serveis de l'Ajuntament de Terrassa, el que és el Servei d'Educació, Serveis Socials, Foment i Servei de Joventut, diguem-ne, s'uneixen forces per poder donar un assessorament, un acompanyament a, en aquest cas, alumnes que finalitzen quart de l'ESO durant tot un any següent a aquesta finalització d'aquest quart de l'ESO. Tutories d'acompanyament és una manera de que, tot i que els alumnes ja no són alumnes nostres perquè han marxat del centre, continuen d'una manera vinculat amb nosaltres perquè durant l'any següent continuem sabent on estan, què estan fent i si els funciona i estan bé. I si no, se'ls intenta reorientar. Que puguem fer una orientació, una reorientació cap a una altra formació, món laboral, el que sigui. Durant tot el matí, els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Agara han fet una dinàmica per consolidar els aprenentatges sobre els serveis de l'Ajuntament implicats en el projecte. Un taller que té com a objectiu que els joves posin cara a les persones que el curs vinent els trucaran per saber com els hi va un cop acabat l'ensenyament obligatori. La sessió d'avui serveix perquè aquests joves coneguin els diferents serveis que hi ha a Terrassa i que si en un moment donat necessiten una nova orientació perquè no tenen clar què fer, perquè s'han quedat amb aquesta primera opció sense la primera opció, pues que sàpiguen que poden venir a Foment, a Serveis Socials i que intentarem ajudar-los. I que una miqueta seria, ja hem anat de visita als diferents serveis, els coneixem amb ells en persona, però una miqueta ara també ens venen ells a presentar tot allò, a fer com una mena de resum i de conclusió de tot allò que poden trobar una vegada ja no estiguin en el centre i que sàpiguin que tenen aquests serveis de referència, que tots són lligats a l'Ajuntament i que en un moment donat els hi poden fer falta i que sàpiguin què poden trobar allà. Els estem donant les nostres cares, perquè segurament algun dels que estem aquí avui explicant el servei o el projecte serem els que després els hi trucarem. Pues en el meu cas diré, hola, què tal? Soc la Sara, te'n recordes de mi que vaig venir abans que acabessis el curs? Doncs vull saber com estàs. O si no soc jo, pues és la Cari, o és la Maria, o és qui sigui, i que d'alguna manera no sigui la trucada d'un estrany o un contacte de Facebook d'un estrany. Al llarg del curs, de cara a l'orientació, diferents persones que són tutors d'aquestes tutories d'acompanyament externs venen al centre a fer diferents dinàmiques amb els alumnes. Les dinàmiques en si, l'objectiu que tenen és que tant els alumnes els hi posin cara a aquests tutors com els tutors posin cara amb els alumnes i sapiguin qui són. La sessió acaba amb els alumnes explicant a la resta de companys un dels serveis que en el futur es podran dirigir. Però la clau de l'èxit del projecte Tutories d'Acompanyament és el treball en xarxa que fan els quatre serveis de l'Ajuntament i els instituts. Una feina segurament poc vistosa, però que té molts beneficis pels alumnes, ja que continuen tenint una xarxa de seguretat que es preocupa per ells i el seu futur. El valor afegit que té aquest projecte és precisament que és un projecte coordinat amb diferents serveis que tracten diferents aspectes del jove, no només la part laboral o la part formativa, sinó també la part
personal, no? I és un luxe, perquè és una manera d'una de les mancances que tenim, que és saber aquests nanos, una vegada que marxen del centre, si han pogut entrar o no allà on ells volien i si allò que estan fent els hi funciona o no els hi funciona, això és impagable. Llavors, el fet de tenir una sèrie de persones que hi col·laborem perquè treballem en xarxa, ens veiem tres cops l'any i durant aquestes tres trobades que tenim, tenim un aplicatiu. Tot allò que sabem sobre els nanos ho bolquem i ho compartim. Estem tots, com diuen, la interoperabilitat, no? Estem tots connectats i ens informem. Llavors, al centre, doncs hi ha centres que, en general, la majoria estan tots satisfets i contents i sabem que altres instituts voldríem poder formar part de les tutories. Els nens surten beneficiats perquè aquesta inseguretat de oix, i si l'any que ve em quedo penjat, què passa? Que sàpiguin que, tot i que es quedin penjats, el vincle no s'ha trencat i continuarem preguntant-los què fas, on estàs, com et va, i si no et va bé, et donarem un cop de mà a reorientar. De cara a les famílies és genial, perquè també penso que els dona seguretat. O sigui, quan a les famílies, quan tenim reunions de pares, els podem explicar aquest projecte, jo penso que totes estan agraïdes perquè saben que hi ha un seguiment. I de cara al centre, jo penso que és un plus el poder treballar l'orientació, no només a nivell intern, sinó comptar amb tota una sèrie de feina en xarxa, amb diferents recursos de l'Ajuntament i nosaltres també.